La Unió de Llauradors indica que les reduccions per als agricultors i ramaders de la Comunitat Valenciana publicades en el BOE i que serveixen per a la declaració de la renda d'estany són totalment incongruents i creen greuges comparatius entre agricultors segons el seu lloc d'empadronament i cultiu. En el cas de no ser rectificades, la Unió sol·licitarà que se li declare persona non grata en la Comunitat Valenciana al ministre d'Hisenda Cristóbal Montoro. La Unió explica que el Ministeri no ha tingut en compte les aportacions del sector agrari valencià i el discrimina tal i com està fent amb el finançament autonòmic o el corredor mediterrani. La rebaixa fiscal del govern, expliquen des de la Unió, estableix diferències entre els mòduls entre agricultors dels pobles veïns que tenen la mateixa orientació productiva i han patit pèrdues d'ingressos per les mateixes causes. També, i en aquesta mateixa línia, l'Associació Valenciana d'Agricultors, ABA, exigeix la immediata dimissió del ministre d'Hisenda, Cristóbal Montoro, per la mateixa rebaixa fiscal aplicada en el camp valencià. ABA explica que aquesta millora tributària, de manera incomprensible, deixa fora importants termes municipals i inclús comarques pràcticament senceres, els cultius de les quals s'han vist greument afectats durant 2016 per les adversitats climàtiques tan devastadores com ara la sequera, la gota freda o diversos episodis de gelades, pedra i vent. Segons Sada, alguns termes de gran pes agrícola que s'han vist marginats per la rebaixa de mòduls aplicats a determinats cultius són, entre molts altres, Alberic, Algemesí, Alginet, Alzira, Benifaió, Camporrobles, Carlet, El Puig, Gandia, l'Alcúdia, Picassent, Sollana, Tavernes de la Valldigna o Xàtiva. Segons ha explicat el president d'ABA, Cristóbal Aguado, la rebaixa no reflecteix en absolut la dura realitat d'un sector que el passat any va perdre, a causa dels incidents climàtics, més de 600 milions d'euros.